ho sé que és de Fallera. Que esteu tots mirant com dient, és de Fallera, és de Fallera. Ja ho sé, fill de putes. És el que tinc. Però es pot aprofitar, mira, te la fiques aixina, mira, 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 mira. Aquí vos passa tota la infància, perdó, Veus com servís? Tu te la poses aixina, pots fer de Franco... Mira, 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 mira. Franco. Fallera. Franco de Fallera. A veure, tenim... Jo què sé, si en el que fem de Franco... Jo vos explique. Lo de Franco, nosaltres no teníem a Franco en el repertori, nosaltres portàvem anys, que si grandes eventos valencianos, que si tal, després la mort de Rita, després vam anar parlant de tot, de tota l'empastrada de la llei Mordassa, hem estat parlant de Jorge Fernández Díaz, de les concertines, de tot això hem parlat, ¿vale? Però clar, diu Franco, Franco, estes hores... I tot Espanya, el cadàver de Franco, què fem? Problema nacional! Que diu, això rebenteu, home! Per l'amor de Déu. Bé, tenim una solució, o dos, us ho expliquen? Franco no saben on posar-lo. La família diu que l'Almudena, que això serà un jaleo, que sí? L'Almudena aniran tots allí, vull dir, la cripta aquella, històries de la cripta, faran una sèrie.